Les Barraques va néixer ja fa un munt de anys, en el 75, i des d'entonces pues, hem seguit la mateixa trajectòria. Es començarem en Catarroja, estem a Cim València, és un negoci familiar, les meues filles i jo. El tracte amb el client és molt personal, perquè cada persona que entra pues, li se personalitza tant el tratge com tot el que li se fa per ella. És tota una vida dedicada a dependre el que són les teles, les tradicions, la indumentària, sobretot la indumentària antiga. Les barraques és l'esforç de tota una vida professional i la continuació en les meves filles. Estic molt agraïda d'elles per haver continuat aquesta tradició d'indumentària valenciana. Us convidem el dia 1 de juny al desfile Tradicions en l'Umbracle. No mos falteu!